campanya la vam fer, però és com ara, no teníem segur el que passaria. Perquè hi havia molta gent que, sobretot la gent gran, molts deien: nens, ja us heu pensat això, voleu dir què? I al voleu dir què, dius, bueno, què vol dir això? Que ens votaran o no votaran? I, clar, hi havia una incògnita molt gran fins a última hora. Patíem per qualsevol parròquia, perquè tampoc sabíem... Nosaltres havíem viscut les reunions de poble, i amb les reunions de poble i amb tot el que s'havia fet, ens donàvem compte que la gent tenia aquestes ganes de canvi. Però també hi havia gent que, d'una manera molt democràtica, ja estaven en contra. I perfecte. Doncs, a partir d'aquí, sempre hi ha aquest dubte de saber és que el que nosaltres hem pogut sentir d'aquestes reunions serà el que la gent dirà al moment de la votació. Aquest sempre hi és. I aquí a Andorra potser... és que sempre hi ha sigut a nivell de les votacions, perquè la gent pot anar a les reunions, pots tenir una reunió d'un partit on hi ha molta gent i el dia de la votació aquest partit on està ple de gent és el qui en perd. És a dir, que sempre hi ha aquesta incògnita i evidentment que teníem, nosaltres sí que ho havíem, però el qui n'havia de decidir era el poble. I hi havia aquest dubte. Sempre hi havia aquesta possibilitat, jo diria més que dubte. Si una parròquia no hagués sortit majoria per votar la Constitució s'hagués aprovat igual, no? Però jo sabia que la Constitució, evidentment, la Constitució s'aprovaria, no faltaria més, i pensava, mare de Déu, si resulta que Canillo no votem la Constitució. Això quedarà escrit a la història d'Andorra. I qui eren els consellers? Doncs mira, el Calbó, de cap manera, jo recordo que a nivell personal vaig fer una campanya molt forta, molt forta, molt forta, molt forta. El fet aquest que totes les parròquies es va votar a favor demostra alguna cosa, al meu entendre. I els meus companys de les parròquies altes segurament ho podran explicar millor que jo, perquè jo a Sant Julià tenia clar que es votaria i bé, cap problema. No em faci recordar com va quedar, però si m'ho recorda ja me'n recordaré, però sobretot a les parròquies altes, que és on molta gent deia aquests d'aquí, aquells d'allà, això no ho votaran, ho van votar. Doncs aquesta gent, que en alguns casos potser de vegades no se'ls té el respecte degut, van demostrar que en un moment de gran importància pel país van estar a l'alçada i van saber defensar els interessos d'Andorra com en aquells temps que li explicava abans. Per tant, jo n'estic molt content d'això. I quan es va acabar el recompte aquest, vaig quedar molt satisfet i vaig dir, cony, sí senyor, aquesta gent s'han portat molt bé. Això és molt interessant, perquè no tothom ho tenia clar. I alguns dubtes, potser fins i tot nosaltres vam dir, potser n'hi haurà alguna... No senyor, no. Tothom va fer el que havia de fer. Molt bona feina. Jo recordo de quan van votar la Constitució, moltes mestresses de casa, moltes dones, moltes padrines, més que els padrins, Padrines, dones de casa i la joventut. La joventut, que en aquell moment formava part de la joventut, no sé, hi havia jo me'n recordo, a casa meva, la meva mare mateix, ho tenia clar, això era un tema que ho tenia clar. Moltes padrines de casa les veies i dius, escolta, què fareu, senyora? Jo votar que sí, perquè això hem de tirar endavant, perquè això no... Bueno, veien una manera d'evolucionar molt més ràpid que això. En canvi, els padrins, els homes, ho veien d'una altra manera. Jo, per exemple, recordo que em diuen molta gent, en aquell moment, homes, ens diuen, escolta, a mi em preocupa que els andorrans no ens sabrem governar. Hosti, em preocupa això. Hosti, per què em preocupa això? Doncs em preocupa que no ens sabrem governar. Que aquí acabarem, ja veus com ha anat aquests últims anys el govern, que sempre hi ha hagut dimissions, i em preocupa que això de la justícia, que ho agafarem nosaltres, que aquí això no ens sabrem governar, que serem ingovernables, que acabarem aquí amb una guerra civil. Home, no, això no pot ser. Pues sí, veia això. Veia que a la gent gran els costava
Però els homes, les dones no, els homes, veien aquest parer. Bueno, després va anar com va anar, Nosaltres ja ho anàvem explicant, el que és la Constitució i tot el rotllo, però la gent, per exemple, quan li explicaves que Andorra seria sobirana i tot, et deien, sí, però la beca del meu fill la tindré, o jo no sé què, Andorra, la beca qui la dona? Saps? Coses molt de dia a dia, però et quedaves al·lucinat, pensaves, ostres, jo estic lluitant per la sobirania d'Andorra i aquesta persona em pregunta una cosa de lo més tirat que ho pot solucionar anant a la guixeta d'educació. Em sembla que a l'inici la gent tampoc s'hi interessaven gaire, de dir, bueno, fan... I em sembla que va ser, vull dir, que els últims mesos, ja quan es va començar a fer campanya, vull dir, abans del febrer que es va votar, vull dir, aquí al Consell, va ser dur, la campanya, vull dir, va ser dur perquè, clar, la gent, doncs clar, hi havia molta gent que és el que et deia, vull dir, deien, una Constitució no n'hem de fer res, ens canviarà moltes coses, perdrem, no? Quan nosaltres pensàvem que guanyàvem, no? Vull dir, perdrem. Llavors, bueno, penso que es va fer també, pedagogia, que és el que es diu ara, no? Vull dir, parlar amb la gent, fer-los entendre, de dir, clar, és que ara, vull dir, els veguers fan això, no? D'aquesta manera ja no ho faran, ho farem nosaltres. Bueno, ho fan prou bé, no? Vull dir, per què ho voleu canviar, això? Ho fan prou bé, no? No, perquè d'allò, clar, llavors era, anar explicant, i això sí que els 4 consellers, vull dir, en el moment que es va allò, ens vam unir tots 4 a fer realment, vull dir, campanya porta a porta, anar a les cases i explicar, vull dir, explicar i explicar i explicar, no? Però les reunions que vam fer, penso que se'n va fer de públiques, i vam defensar al màxim. Qui ho defensava més? Clar, els 15 van ser a la Comissió Constituent, però els altres els apoyaven. I en converses així de carrer, trobant-te amb gent, escolta, tu què et sembla? Doncs mira, a mi em sembla això, així, i clar, no anava a dir a la gent, no, la voteu. Jo vaig defensar-ho tant que vaig poder, i no estic ben content d'haver-ho defensat. La campanya d'entrada ja, me'n recordo, com si fos ara, quan vam anar a fer l'espot a la televisió. Clar, una càmera era una novetat, perquè avui en dia, no sé, tothom està molt acostumat, perquè les càmeres estaven a tot arreu, però en aquell moment ja fer l'espot publicitari ja era una novetat. I recordo, clar, és que pensa que Ordino en aquell moment no sabria dir quants vots hi havia, però és que eren molt pocs. I era anar a les cases a buscar els vots i parlar amb la gent, i explicar què pensàvem fer, de quina manera, quin era el nostre objectiu i demanar el vot a les persones. Vam donar compte que hi havia gent que anaven a veure els altres perquè votessin que no a la Constitució. Aleshores vam decidir que havíem de fer campanya nosaltres directament i anar a veure, no vam fer el porta a porta, però quasi, I teníem sort, amb la desencusa que vam fer els pins de la Constitució, anar-li a regalar un pin de la Constitució amb algun i aleshores, mira, tenim d'això de poder-los parlar, explicar-los i realment com quedava la cosa. I vam tindre un èxit important perquè a la Massana el percentatge de 6 va ser molt elevat. A la Massana tenim el sistema electoral i els quarts. Que els quarts, jo la veritat, personalment, ja m'estava bé que haguessin desaparegut. Però la gent de la Massana no ho volia. I això va ser molt important de poder... Em sembla que al final l'article 84, vull dir que parla que els quarts seguiran amb els usos i costums i allí es va salvar tot. És que l'oposició, realment, als Caldes va arribar un moment que hi havia 2 grups totalment enfrontats. És a dir, aquesta mateixa oposició es va oposar a Caldea de dalt a baix, vull dir, realment, quan no tenia massa sentit, perquè era un bé pel poble i es podia discutir si s'hi gastava massa, si s'hi gastava massa poc, però el que no podies tenir és una posició frontal en contra. Aquesta posició frontal en contra, al moment de la Constitució també s'hi va posar. És a dir, que era més per enfrontament polític que no pas per el que hi havia d'interès i benefici per la parròquia i pel país. Per tant, nosaltres sabíem que tota una part, no vull dir més dels tradicionalistes, però hi havia tota una sèrie de gent que tenia molta por. Després
el futur ha demostrat que aquesta gent s'hi han adaptat completament i fills d'aquesta gent han sigut cap de governs i el que vulgui, però vull dir, entenc molt bé que la gent, de la mateixa manera que nosaltres teníem clar que volíem una Constitució, entenc que d'altra gent dubtin amb la Constitució. Està passant exactament el mateix ara. I llavors, a Escaldes potser hi havia un debat més visceral, perquè les coses, potser a Escaldes sempre s'ha parlat, sempre s'ha discutit, sempre hem tingut estires i arronses, i la reunió de poble va ser una reunió, les reunions de poble a Escaldes van ser molt fortes, clar, evidentment. L'electorat de Sant Julià, amb el cas que ens ocupa, jo diria que ens va fer confiança i, per tant, no va pensar res. Va dir, han fet el que estava previst que farien. I la part d'oposició, vistes les circumstàncies, una part important, també es va sumar. El qual demostra que al final, una vegada que la batalla electoral s'ha acabat, i això a Sant Julià tenim per costum de fer-ho, doncs quan s'ha acabat, s'ha acabat, i després hem de continuar el nostre camí i fins a la pròxima elecció, no cal que en tornem a parlar d'eleccions ja. Aquestes s'han acabat? Bé, a les pròximes ja ens tornarem a esbarallar, però ara deixem-ho estar. Jo crec que una part important d'aquesta gent que van ser els nostres adversaris, després van trobar bé lo de la Constitució. I al referèndum van votar que sí. Però l'únic polític, que això s'ha de reconèixer el mèrit, que va dir que no votaria la Constitució, era el Josep Pintat. És l'únic polític realment rellevant d'aquells anys de la història política del país que va dir que ell no votava la Constitució. Alguns altres ho deien amb una boca petita, ho deixaven entreveure, però es que volien el botó. Alguns de joves que després van ser caps de govern. Però l'únic que realment ho va dir, i ho va manifestar públicament, perquè recordo que la reunió que vam fer a Sant Julià sobre la Constitució va vindre i ho va dir, Va dir, sí, la Constitució, tot el que vulgueu, i aquests articles, maco, això de l'ecologia, que a tots ens agrada que els moixonets cantin i que les serenalles ballin i d'això, diu, però el guanyapà és el guanyapà i aquí ens hi juguem molt i tindrem al tanto el que fem i el que no fem. És a dir, va ser l'únic que es va mullar en contra dels polítics rellevants d'aquella època. Molts altres se sabia que la votarien que no, però era a porta tancada. L'oposició dels immobilistes, digueu com vulguis, no estava organitzada. I preguntaven unes coses a les reunions de poble que feien riure. Saps? Era de dir, si us carregueu els coprínceps, si no els carreguem, els entronitzem. Els entronisem a nivell internacional, que ara és una cosa folclòrica local. És un panel situat a l'entrada de la casa. És que les parròquies, però si no ens les carreguem, saps? Les reforcem. I llavors eren les seves intervencions molt folclòriques, molt ancien règim, però ancien règim poc treballat, que vam tindre sort amb això. I per això va tindre el 80%. És que el 80% vol dir que fins la gent de l'oposició va votar, no? Bueno, la campanya del referèndum va anar molt bé, És a dir, a veure, i aquí se necessita reconèixer el mèrit, jo diria el resultat a mi em va satisfer, alguns companys polítics del moment que participaven van considerar que un 75 era poc i que hi havia un 25% de mals andorrans, no, perquè considero que es podia votar o no es podia votar, i eren tan bons andorrans els que la votaven com els que no la votaven.